Operaris de TMB estan acabant d'instal·lar el que serà una de les noves parades de la línia de bus Accís al seu pas per la Ronda del Guinardó, on es creua amb el carrer de Teodor Llorente. I és que la propera tardor, amb la 5a fase de la implantació de la nova xarxa de bus, l'Accís deixarà de passar pels carrers de Cartagena i l'avinguda Mare de Déu de Montserrat i seguirà per la Ronda del Guinardó sense desviar-se. Aquest canvi permetrà augmentar la velocitat comercial de la línia i una millor connexió amb el recinte hospitalari de Sant Pau. Des de l'Associació de Veïns de Joan Maragall veuen bé la mesura, però demanen que es compensi amb els canvis en el recorregut del bus de barri i en d'altres línies de bus, com la futura D40, per connectar millor la part baixa amb la part alta del barri. També que s'augmenti la xarxa de carril bici. Estem a favor de la xarxa ortogonal i de la nova implantació, però ha d'anar equilibrada i compensada amb tota una sèrie d'actuacions que són les que hem presentat a districte i estem esperant la seva resposta.